Hola, Arale, Aneguet, Teo, Heidi, que esteu per aquí? Sí! Ah, sí! Fantàstic! Que ja queda menys d'un mes per la trobada de monis, eh? Tot el cap de setmana, la conreria, gent, formacions, activitats... Quines ganes! Sí, jo també vull! Ja ho tinc quasi tot preparat! Que bé! Sí, no tinc cap compromís! Vale, perfecte, doncs últimes indicacions, vinga. Comencem pel tema dels busos. Hem de decidir a quina hora sortiran, des de quins punts, com ho farem. Autobús, us dieu, i un rave. Des d'ara mateix declaro anul·lada la presencialitat de la trobada de monis per segon any consecutiu. Oh! Ai... Ara m'heu fet pena. Vinga, va, us proposo una cosa. Us deixo fer formacions telemàtiques el diumenge 14 de març del matí. Així us podreu formar una micona. Oh, ui, a veure si ara he sigut massa tou. Doncs proposo que durant la setmana del 8 al 14 de març competiu entre vosaltres, centres i clubs d'esplai, a través de diferents reptes que s'aniran publicant i coneixent el mateix dia a la mateixa hora. Voleu ser el millor esplai del Masec? Doncs demostreu. Ai, vinga, va, i de pas, com que emocionalment jo també estic tocat, publicarem un recurs diferent sobre l'educació emocional que s'anirà penjant diàriament després de cada repte. La trobada de monis del 2021 telemàtica serà... Ai, la canya, o no?